Han de venir perquè han de conèixer aquests petits productors que cadascú imprimeix el seu segell, la seva forma de treballar, uns amb biodinàmica, altres amb ecològic, altres amb lluita raonada, i crec que és important perquè tots aquests, com que s'estimen la vinya de primera mà, ens presentaran una sèrie de vins escumosos, tant caves com clàssics, amb un segell molt personal, molt diferent del que estem habituats dels estàndards. Hi haurà una miqueta de tot. Crec que cal explicar què és la nova menció Clàssic Penedès, que és un escumós que ha estat sempre aquí, el que passa que potser ara li han canviat una mica la definició, també li han canviat les característiques tant d'envelliment com de producció, ja que ha de ser productes ecològics, però això no vol dir que no hi hagi caves ecològics, també hi ha caves ecològics, hi ha caves que fan llargs envelliments, i crec que al final s'han de parlar de viticultors, de territori, de zona. Sé que en vinificació també feu coses que es diuen ancestrals, no? Sí, hi ha fermentacions també que són les primeres que es coneixen, que hi ha de l'època dels romans, els vinum titilum, són els primers vins escumosos que estan datats de fa 2.000 anys, i que crec que cal parlar de la seva evolució, que és l'ancestral. La nostra missió, la meva i la de la gent com jo que treballem en tot això, és de fer fotografies de territori. Fotografies que les podrem veure, olorar, i tastar i tenir aquesta experiència i engrandir la nostra memòria sensorial.